Hola, bones tardes. Com esteu? Avui acabarem aquesta sèrie de cuina i cinema amb un poc especial. Seguim en pel·lícules i aquesta vegada ens entram a l'espai, a la Guerra de les Galàxies. I anem a fer un culant cremós de lava, com aquesta lluita de Obi-Wan Kenobi i Skywalker en el planeta de Mustafar. I avui tenim un ajudant. Hola, BB-8, què tal? Ei, què te m'agrades cuinar avui? Que bé, que bé, que bé. Pues mira, tenim aquesta recepta. Què te pareix? Pues, mos diu que sí, Mos diu que sí, que li fa ganes cuinar. Però abans de cuinar, ara que me fixo en el fondo, hem de canviar una cosa. Així que anem a canviar avui la decoració del fons. Llevant les lletres de cuina. El quadre de la meva filla. No sé si havíeu vist. I muntant el falcó mil·lenari. Què t'ha pareix així, BB-8? T'ha pareix bé? Idò, anem a començar a cuinar. Idò, si vos pareix a tots, anem a començar a cuinar. Un minutet que prepara les coses. Que bé, bé, avui, ara m'ho anem a cuinar, Te posaré el teu lloquet, Per la cuina són naltros. I d'allò, veus? Mise en place preparada. Ja ho tenim tot col·locadet a puesto. Què haurà aparegut? Mos ho hem de passar bé a l'hora de cuinar, D'acord? Doncs avui què farem? Avui farem un culant de xocolata, un culant cremós. I bé, ja tenim la recepta, les tenim a les xarxes socials, però vos la repetiré. És molt, molt bo de fer. Amb el test que donarà la classe d'avui, el vídeo, la cuina, el podeu fer, És molt ràpid i bo de fer. Vos dono els ingredients, així que apuntau, Tenim 80 grams de mantequilla, 100 grams de cobertura negra, i tenc el mateix en blanc, perquè en farem en blanc i en farem en negre. Després tenc 30 grams de sucre, i 30 grams de farina per cada un d'ells. Dues taronges per fer arreades, un poquet de confitura de fraula per fer la salsa i dos ous per cada un d'ells. Així que mos hi posam. El primer que heu de fer és posar en el bany-maria una casseroleta, un bol, una caieta amb un pot d'aigua i la poseu que es vagin calentint. Jo ho poso a set. No ha de bullir, Així que no feu bullir. I poseu a fondre la cobertura i la mantequilla. D'acord? Cobertura i mantequilla. Una pel blanc i una pel negre. Ja ho crec que va fer, Ja hem gastat la meitat dels ingredients. Què vos pareix? Seguim. El que farem ara és agafar els ous, posar-los dins un bol, que
faré un bol per obrir els ous. Els ous sencers, eh? Poseu els dos ous, faig el del blanc, el del negre primer, i ho muntau amb una part, bé, amb el sucre, amb bastanta grans de sucre. En tenc aquí 30 i 30, pels dos. D'acord? I ho muntau. Mentre això està, que s'està fonent, eh? I ho muntau. Que se vagi muntant. Això no se m'ha de... fondre més descompte, així que posem una espàtula per anar remenant. La cobertura s'ha de fondre a foc fluixet, eh? No ha d'arribar a bullir, l'aigua. Així que a un 40 graus tindrem la cobertura ben fosa. Què farem? Un poc més de mantequilla. La posaré en els microones i la fondrem una miqueta per fer els motllos. I mentre anem muntant això, tenim la Patri, Patri, com va? Estic preparant un coulant de xocolata. Un coulant de xocolata negre i un coulant de xocolata blanca. Així que espero que us agradi. Els ingredients els teniu a la pàgina web, a les xarxes socials, i si no, són molt bons de fer. 80 grams de mantequilla, 100 grams de cobertura, a fondre, pa i maria. Aquí de dins tenim 2 ous i 30 grams de sucre. I aquí tenim preparat 30 grams de farina. Així que anem batent. Ha de quedar ben espumat, eh? Quan més ho munteu, molt millor. I ara agafarem el mateix per l'altre, per el blanc, i faig el mateix. Dos ous. I... ah, que m'he equivocat. Bueno, passa res. Tenim més de sucre. Aquests seran un poc més dolços. I 30 grams de sucre a l'altra banda. I també hem de muntar-ho. Mentre això, la vaig maria, que se vaig fonent, eh? Això ja està, cari cas, ja. Tenc aquí en els microones un poquet de mantequilla, que la tenc fosa, per els motllos. I això aneu remenant, eh? No ha de bullir l'aigua, per bany maria no ha de bullir. S'ha de fondre la mantequilla, s'ha de fondre la cobertura. Oh, això ja quasi està. 100 grams de cobertura i 80 de mantequilla.
estigui ben esponjat, ben cremós. I el que farem serà posar-li un poc de taronja ratllada, que tenim aquí preparat, I posar-ho de dins. I a sota també. Quan veieu que l'aigua de l'aigua maria comença a bullir, aturau-ho, I un poquet més d'aquesta que he de fer aquí, ferradeta. Un pot de carn carreada. Molt bé. I ho muntem una miqueta més. Aquí ja està. I això també ja quasi està, Mireu, 10 minuts, 10 minutets i tindreu escolant llets. Ara us mostraré com queda. S'acabi de fondre ben fos i ben líquid. Irene, Irene, bona Irene, Antònia. Això ja està. Tenc el forn en marxa a 220 graus. D'acord? Això és important, El forn a 220. Això ja hi està, Ara us ho mostraré. Tenim cobertura blanca, cobertura negra, amb la mantequilla de dins, que se vagi fonent. D'acord, ja tenim els dos esponjats. No farem un pedasset per no banyar. Quan trem d'aquí de dins hem d'anar alerta amb l'aigua. Veus? Que vos quedi ben desfet, Encara té qualque bocet de mantequilla, així que esperem que s'acabi de fondre. Remenem una miqueta, que se fongui, i la negra també. Això ja està. Quina oloreta de xocolata. D'acord, què feim ara? Agafem els motllos que tenim aquí preparats. Motllos de flam. Farem un pot de lloc. Per que ho veieu. I amb un poquet de mantequilla els apintau per a dins. Ben pintats, perquè després se mos pugui sortir bé i se mos desferri, Ben pintadets, pels costats. Ja té la família aquí de vora que està esperant per berenar. Amb aquesta recepta vos ne surten entre 4 i 5, Amb aquests ingredients, 4 o 5, més o manco. També dependrà com els omplireu.
Així que me'n queda un. D'acord? Pintats amb mantequilla pel costat. Crec que estan tots. I mirant la cobertura, com està. D'acord, la cobertura ja la tenim llesta. Farem primer una la blanca. Agafem el pedacet per l'aigua. Aneu alerta quan treguis la cobertura de l'aigua. I ara, a poc, l'aneu afegint a la mescla dels ous. Ara estic fent la cobertura blanca. Tenim tota la blanca. I ara hi posam 30 grans de farina. Tira, tira. Tira, tira. Anem remenant amb suavitat. I aquí me'n queda un poquet. Que han de fer cadascú el que et seu. Mira. 30 grams de farina. 30 grams de sucre. 2 ous. 80 de mantequilla. 100 de cobertura. I un poc de taronja reada. I ara que hem fet el blanc, la deixo aquí preparada. Faig el negre. No em porta a canviar l'espàtula o la giradora. A les varilles, si ho haguéssim fet a l'enrevés, sí, eh? Però m'ha quedat tacat. I ara feim el mateix amb el negre, la de set. Aixugam a baix. I afegim. Mireu la cobertura com cau. Diferenciarà. Ampliar l'espatula d'aquesta. Ben fet. Mesclau. I el mateix. Afegiu 30 grams de farina. Fai un parell per dinar, per berenar ara, d'acord? I mirau, com queda? Ben mescladet, ben cremós, que no tingui grumet de farina, d'acord? I ara ve la cosa important. Heu de posar-los dins el forn. A veure, avui fa una prova primer, vale? És a dir, jo es pos a 220 graus, és a dir, el foc ha d'estar fort, a 220 graus, 8 minuts. El que pot haver de fer és fer una prova. En poseu un, calculeu 8 minuts i mireu com queda. I després poseu l'altre. D'acord? Així que, mireu. Quina cosa més ben feta. Déu meu, i que bo. Me n'han sortit 4. Si rascàssim un poquet més, jo crec que 5 també el podíem fer. No, ja he ficat 4 ben plens. 4 ben plens.
que no arribin a dalt. D'acord? 4. I ara el mateix amb el blanc. I 4. I estos. 4 i 4. D'acord? Ho veus? Tenim les bases fetes. Passarem un paperet per la taula. Per deixar-la ben neta. Tot això d'aquí ja m'ho sobra, així que ho podem llevar. I ara ho posem en el forn. 220 graus, 8 minuts. Jo em posaré 8 minuts, miraré el primer com està, i si em falta n'hi posaré un poquet més. I posarem el comptador en marxa. 8 minuts. D'acord? I ara el que farem serà fer, mentre no està en el forn, una miqueta de salsa per acompanyar. Així que agafem una paella. La posem en el foc. Aquí m'agrada un poquet d'aigua. Deixo va. Recordeu, estan escolant-se en el forn. 8 minuts, eh? Ho he de calcular bé, això. I ara posam la confitura que tenia, confitura de fraula. Va de fer, una cosa que t'ha de fer. La poseu en el foc per simular aquesta lava de la pel·lícula La venjança de Sid. Així que i li posem un poquet d'aigua i la fem bullir. I que arrenqui el bull. I vaig a posar la taula. Ja veig que en BB8 comença a tenir gana, no? Què? Tens gana, tu? Tens gana? Ei, és vera que tens gana, eh? Bueno, bueno, bueno.
L'hem d'acompanyar un poquet, eh? R2-D2 i en Darth Vader. Tenim aquí tot preparat, eh? Programes que vam fent aquesta setmana, cuina i cinema. I, com sempre, mentre això està en el fons que li queda un poquet, vos volia recomanar aquest llibre. Cocina Star Wars. Star Wars a la carta. Un llibre molt interessant, molt entretingut, molt divertit, molt guapo. I que val molt la pena, eh? Si no teniu res per regalar aquest Sant Jordi, ja ho sabeu, eh? Cuina friki. Star Wars a la carta. Ja tenim això preparat, eh? Posem aquí un poc que ens m'hagi sumat. Tenim la confitura. Què passa, bé, avui? Tens gana? Eh? Sí, eh? Però... tu de cuinar tampoc, eh? No te'n vagis. No te'n vagis. Queda aquí, eh? Què passa? Què passa? Estàs nerviós. D'acord. Això ja ho tenim. Què tens? Tranquil. Vale. Pany nerviós. D'acord, tenim la salseta reduïda. Així que ja tenim tot a punt, eh? Tot a punt. Un poquet de sucre en pols. Ui, mira que tens la missemblar feta, i això m'agotava. Un poquet de sucre en pols. Ei, quin berenar avui, eh? Això està a la meitat. 8 minutets en el forn, eh? Busquem repetir els ingredients. Ei, sí, un bon acompanyant que tenc, eh? Què te pareix? Mira, te prenc la Paquita, digues hola. Hola, Paquita. Bueno, per fer-me un colant de xocolata. Hem empleat 80 grams de mantequilla, 100 grams de cobertura, fosa, vall maria, segur que no bulli, eh? Després hem muntat 2 ous en 30 grams de sucre, en tenir la cobertura fosa, l'heu mesclat amb els ous i amb el sucre muntat, i li afegiu 30 grams de farina, i d'aroma té taronja real, eh? Així que ho tenim tot. I després, en suavitat, ho mesclau tot, i ho poseu en el forn. Jo ho he fet una prova i en 8 minuts a mi m'ha bastat. Així que cadascú que mira un poquet el forn, et seu que hagi de mester, a veure quin temps té, eh? 3 minutets. 3 minuts i podem anar a berenar, eh? Què vos pareix, això? Ets... on vas? On vas? On vas? Mira aquí, no te'n vagis. Tens una partiguera loca, eh? Sí, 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 vinga. Ep, te'n vagis d'aquí, eh? Que és per de més. És per de més. Ai, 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 ai. Ai, quin desastre. Vine aquí, te'n vagis. Que ara anem a dinar. Anem a dinar. Tens gana o no? Eh? Sí, eh? Sí que tens gana. Vols cuinar o he de cuinar jo? Ja te vale. Ja te vale, ja te vale. Bueno, un minut. Un minut i tenim els colants preparats. Traurem el primer, a veure com està. Si surt bé. Agafarem aquí. També de 8, ja té gana. Ja té gana, ja té gana. Bé, posam aquí un poquet de salseta dins els plats. El planet de Mustafar, que estava ple de lava calenta. Eh? Volcans. Ara fem un volcà de xocolata.
Ei, es fa un capita. I mos crida. D'acord. Que crema. Li falta un poquet. Aquest serà per després. Res, un minutet de forn. Un minutet de forn. I que allà està. Però no se tira aquesta. No se tira. Hem de fer una prova, d'acord? Així que esperau un poquet. No friseu. Esperam un poquet. Mira, mira aquí tu. Tanta comèdia mai. On vas? On vas? On vas? Ai, has perdut més. Has perdut més. Quan té gana, hi ha gana, no? Has perdut més. Ara donen 9 minuts. D'acord? Els atreurem. Heu de deixar que reposin una miqueta, eh? Un parell de minuts que reposin. Ja són tots. Vinga, tu aquí, no te molis. Se te posa a qualque banda i sempre te m'escapes, eh? Has perdut més. Has perdut més. Has perdut més. Posarem un poquet de sucre per damunt. El plat. I en guardarem per posar per damunt. I aquí en tenim un. I aquí posant saltre. Un poquet de sucre per damunt. I ja està. Ja tenim el colant de xocolata preparats. Anem. Després, com sempre, a veure si ho veig per aquí, com sempre us prepararé les fotos en el Facebook i a Instagram perquè ho veieu. D'acord? Com deu estar això? Com deu estar?
Mem, com deu estar això? Upa! Ei! Veus? Súper! Després acabaré de fer les altres, les amuntaré, li faré dues fotos perquè ho vegeu. I no me'n podria estar, a banda de despedir-me, convidar-vos la setmana que ve, que la setmana que ve feim dilluns farem un arròs negre, dimecres farem un peix farcit amb olives negres i dissabte que ve un cató de meldes. I no me'n podria estar sense fer una cosa. Me permeteu que ho faci, eh? Molta de quatre que moment que estem. Ja. Jo sóc ton pare.